El setmanari patrocina Redacció Berga. L'Ajuntament de Berga es troba davant un dilema en relació a la gestió de la sanitat pública a la ciutat. L'augment de la població ha fet que les instal·lacions de l'actual ambulatori siguin insuficients. Per aquest motiu, el consistori vol disposar de dos ambulatoris, però la posició de la Generalitat és la d'ampliar el CAP, que actualment està en funcionament. Sigui quina sigui la decisió adoptada, el regidor de Sanitat a l'Ajuntament, Jaume Vima, ha assegurat que s'ha de prendre abans d'acabar l'any. Si la idea de l'Ajuntament de Berga finalment s'aprovés, el nou CAP es situaria al sector oest de la ciutat, a la zona entre la Font del Ros, el carrer del Roser i la Vall d'An. El fet que s'aprovi una o altra proposta, el Departament de Salut de la Generalitat s'encarregaria de la construcció del centre i seria l'Ajuntament qui cediria els terrenys. La mina de petroli de Riutort acaba d'estrenar una nova proposta d'interpretació al seu interior. Es tracta d'un conjunt de plafons en els quals es dona a conèixer i es difonen les característiques d'aquesta singular mina del Berguedà. El projecte es basa en un ampli treball de documentació històrica i recerca d'imatges per identificar i recollir notícies i fotografies que documenten aspectes significatius i de la història de les mines. A més, també es van recopilar fotografies d'antics treballadors, residents i propietaris. Els resultats són uns plafons que tracten aspectes com la singularitat de l'explotació de Riutort, les característiques del petroli que se n'obté o les formes d'extracció. En els darrers mesos, en el centre d'empreses de Cercs, s'han realitzat importants inversions per tal de reforçar aquest espai industrial de qualificació i de serveis. L'any 2008 es va construir la nau Clínquer 2, amb una inversió de més de 600.000 euros, mentre que durant aquest any s'ha realitzat l'adequació de la xarxa d'aigua, que ha costat 117.000 euros. Actualment s'està fent la urbanització, asfalt i adequació de l'entrada nord del recinte. La nau Clínquer 2 es va construir per reactivar la filosofia del viver d'empreses. L'objectiu és el d'impulsar noves micro o petites empreses a partir d'oferir un catàleg de serveis ampli. Concretament es disposarà d'oficines, sales de reunions i aules de formació. La intenció és que totes les empreses del viver es puguin beneficiar de les instal·lacions. Aquesta modalitat de serveis permet compartir costos que resultarien inviables si s'haguessin de pagar de manera individualitzada. També es preveu oferir serveis d'assessorament puntual a nivell jurídic i no se'n descarta afegir-ne més a mesura que es desenvolupi l'activitat al viver. El setmanari patrocina Redacció Berga.